Nosaltres seguim amb més cultura. Ara ens desplacem fins a l'Anoia per viure les nits culturals de Sant Pere Sallavinera, que enguany fan la 25a edició. Allà ben preparada hi tenim a la Mireia Aguilella de Canal Taronja Anoia. Bona tarda, Mireia. A veure si ho diem bé. Un festival de música clàssica que l'objectiu que té és arribar a tothom. Vindries això? Exacte, bona tarda, Anna. Que la música clàssica sigui per a tothom i per a totes les edats. Ara mateix, aquí darrere, ja s'està fent aquest primer assaig, ha començat fa un moment, i s'estan acabant de col·locar les cadires i fins i tot comença a arribar una mica de públic, tot i que no serà fins les 10 del vespre que es farà aquest concert inaugural. Parlem amb la Núria, la que és la presidenta de l'Associació de Nits Culturals. Bona tarda. Bona tarda. Especials ganes de fer aquest certamen aquest any, després de 2 anys de no poder. Exacte, sí senyor. Aquest any celebrem els 25 anys, la 25a edició, i a més, després de 2 anys, doncs amb moltes ganes de tornar-nos a trobar amb tothom aquí avui, amb aquesta plaça i amb aquest ambient avui que hi ha de sol, i amb moltes ganes de tornar a tenir entre nosaltres avui l'Albert Guinovar, que va ser el primer artista, el primer músic que va actuar en la primera celebració de les Nits Culturals l'any 1993. Que fa uns quants anys, això. Fa uns quants anys. I el tindrem aquí, acompanyat també del Xavier Puig. El tenim aquí, acompanyat d'en Xavier Puig, amb el cor de cambra, amb el cor de l'auditori Enric Granados i amb la Polifònica de Porreig. Suposo que també fa molta il·lusió que un poble petit com Sant Pere Sallavinera, petit però molt bonic, amb 160 habitants, sí, de cop avui rep 400 convidats, sí, per veure aquest concert. Sí. És, home, és, realment és molta il·lusió, perquè dius, és que som 150 persones, que són els que estan empadronats, però és que en un dia així doncs doblem o tripliquem, no?, tota la gent que hi ha aquí. Per tant, molt bé. Demà més, demà un parell de concerts més. Demà 2 concerts més, exacte. A la tarda fem el concert que és més dedicat a nivell familiar, que el fem al local social, i després al vespre tornem a tenir un altre concert aquí. Demà és amb el trio Fortuny, que és un trio molt jove, però amb molta perspectiva de futur. I, bueno, doncs encantats també de tenir-los. Ells serà la primera vegada que actuaran en aquest concert, però també encantats de sentir-los. A més, un dels músics ja havia actuat la seva germana aquí, que era del Quartet Gerard, i són gent, doncs, molt bona, que promet molt. I, per tant, bueno, donar-los oportunitat també als joves, no només als que ja estan, pues, tothom coneix i està consolidat, sinó que donar oportunitat a la gent jove perquè també puguin fer concerts i puguin actuar en llocs com Sant Pere o com molts altres llocs, que el Trio Fortuny, doncs, també ha actuat en llocs molt importants. Per tant, no són qualsevols ja, tampoc. Primeríssim nivell, música clàssica d'alta qualitat aquí, eh? Gràcies, Núria. Aquí és el que intentem. Moltes gràcies a vosaltres per ser avui aquí. Espero que ens pugueu acompanyar després als concerts. Que vagi molt bé el vespre. I seguim per aquí perquè ens acompanyen l'Albert Guinovar i el Xavier Puig, protagonistes d'aquesta nit, entre altres molts més. Bona tarda. Hola, bona tarda. Hola, què tal? Què veurem aquesta nit? Què interpretareu i què ens fareu sentir? Doncs veurem un programa íntegrament de música de l'Albert Guinovar. Jo crec que de pocs compositors podem fer una integral tan diversa com aquesta, en la qual sentirem, doncs, un tedeum, per tant, una música sacra, i al costat els seus famosos musicals, i crec que és una combinació, doncs, que agrada a tots els públics. Per l'Albert, no és la primera vegada que ve a Sant Pere Sallavinera, sinó que tu ja hi tens una relació sentimental important, eh? Sí, vaig estar a la primera edició, m'han dit que l'any 93, i em sembla que aquest és el quart cop que vinc. Ara ja feia anys que no venia, però és un lloc fantàstic, i recordo que sempre es crea una màgia especial a la nit en aquesta plaça tan bonica, no? Per què? Què té d'especial aquest lloc? Com és el públic? Com us hi sentiu aquí? Bé, ens sentim molt ben acollits, perquè hi ha concerts a l'aire lliure, doncs, que a vegades ens sentim una mica desemparats des del punt de vista acústic, i en canvi aquesta plaça així tan recollida, doncs, és molt agradable. I ara en realitat estem fent unes proves de micros, però les estem fent més per la manera de cantar els musicals, que els cantants requereixen el micròfon, que no pas per l'acústic en si, perquè es pot cantar perfectament acústic. Dèiem que encara no hi sou tots, per poder fer l'assaig del tot en condicions. Esteu esperant a part. Estan arribant. Els tenim aquí, els de la Polifònica de Puig-reig, i ara ja sumarem els 2 cors, perquè el Tedeum és una obra per doble cor, i per tant és imprescindible que hi hagi el cor de Lleida i també la Polifònica de Puig-reig, i ara ja hi som tots per començar. Res. Llavors us deixarem, que podeu fer aquests assajos. Ens quedarem també a veure-ho nosaltres. Moltes gràcies, que vagi molt, molt bé el concert. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.
Nits culturals, ja ho heu vist, estem allò vivint els assajos des de primera línia. Demà dos concerts més i si veniu, feu-ho també per visitar el poble, perquè té molt d'encant, tot i ser tan petit, i porteu jaqueta perquè a les nits a Sant Pere Sallavinera fa fred. Moltes gràcies, Mireia Aguilella, també pels concerts. Hem de dir que fa pocs dies ja havíem vist l'Albert Guinovart, l'haurem de fer padrí del programa, per exemple. Deixem la idea.